És un regal que està molt de moda, eh? Ja ja ha començat campanya, ja ha començat campanya, eh? Està molt de moda aquest regal. Ui, perquè, pensi que està vostè al programa de les samarretes, eh? Sí, exacte, per això porto una samarreta aquí. Què és això? Això serà el lema de la seva campanya? Això és... No, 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 això no. Això és una samarreta que m'han regalada i que aquesta samarreta té molt sentit en aquest moment perquè un, un, un mosso d'esquadra dir una cosa que, que va ofendre. Però bueno, aquell mosso d'esquadra també tenia la seva raó i per això porto aquesta samarreta. A més a més, és una samarreta, és una samarreta amb un programa de samarretes, eh que sí? Sí, sí. Cristina? No, no, molt però bé. les nostres són, no són tan